La idea va sorgir després que dos aficionats al senderisme comprovessin el mal estat d'alguns camins de ronda i també la falta de connexió entre ells. Eduard Bonmatí és promotor del projecte i membre de l'associació Camí de Mar. I aquest camí volem que estigui a l'alçada perquè tinguem una costa que, si a nivell internacional és una meravella, doncs que la meravella es multipliqui encara més amb aquest nou camí. L'objectiu és enllaçar la localitat francesa d'Argelers amb Malgrat de Mar, en total 250 quilòmetres. Alcaldes com el de Platja d'Aro, Maurici Jiménez, creuen que seria un bon reclam turístic que portaria visitants tot l'any. I la desestacionalització que busquem a través d'actuacions de tipus cultural o de tipus esportiva i en aquest cas fent ús del nostre territori, doncs jo crec que funcionaria. A més, per les localitats més properes a França com Roses tenen clar que ajudaria a estrènyer llaços amb el país veí. El seu regidor de platges, Lluís Espada, reconeix però que podria tardar anys a ser una realitat. A Roses, per exemple, ara tenim un tram que l'hem de fer, que és un tram de 300 metres. Això val 600.000 euros. El projecte s'inspira en el camí de Sant Jaume i està pensat perquè el senderista pogués recórrer el trajecte en etapes.